Al principi de tot el confinament vam veure com una parella de curruca cabecinegres va començar a fer un niu a la nostra terrassa i doncs ens vam dedicar a anar seguint l'evolució. Anàvem veient com portaven branquetes i el niu anava creixent i agafant forma. I els últims dies d'abril, per fi va pondre 4 ous, un cada dia, i els va estar incubant durant 13 dies fins que van néixer els pollets. El pare té el cap negre i el cos gris i la mare és tota marró, pel que se'ns va fer molt fàcil diferenciar-los i d'aquesta manera vam veure que tot ho feien entre els dos i feien torns. Hem après a compartir l'espai, ja que de sobte una família ha començat a viure a la nostra terrassa i els havíem de deixar tranquils. I doncs aquesta terrassa quasi no l'hem pogut fer servir. Sortíem per veure com estaven els pollets només quan els pares no hi eren, perquè si no s'estressaven molt i es posaven defensius. Ens va crear una rutina, ja que cada dia el primer que feia al despertar-me era anar a veure'ls què tal estaven. Un cop van sortir a l'ou, van trigar 10 dies en sortir al niu i cada dia es podia apreciar moltíssim la diferència de quan havien crescut des del dia anterior. Però al 7è dia es va morir un dels pollets i suposo que els pares se'l van emportar del niu perquè no es podrís amb els seus germans. I el dia que van sortir al niu, una es va quedar en el test de l'arbre i no podia sortir i es va anar quedant cada cop més dèbil. Ell ho intentava i saltava i nosaltres el vam intentar ajudar, li vam posar terra, pedres per anar a escalar, però tampoc podíem intervindre molt perquè els pares es posaven molt nerviosos i quan ja semblava que s'anava a morir sí o sí que vaig posar-lo amb els seus germans al terra perquè com ell ja no tenia forces perquè els pares, però els seus germans sí, d'aquesta manera li van fer una mica de cas, però al final es va acabar morint. I quan quedaven 2 pollets, un era considerablement més petit que l'altre i de fet va sortir bastantes hores més tard del niu. I aquella nit el meu pare el va veure supermalament tirat al terra i sense forces, i com hi havia llimacs pel voltant, va decidir pujar-lo al niu. I el dia següent va tornar a baixar i semblava que estava més animat i caminava una mica, però de cop va tindre un bajón que no es podia ni aixecar ni quasi moure i li vaig estar donant aigua gota a gota, tot i que va costar perquè els pares no em deixaven acostar-m'hi, però no va trigar a morir. I el vaig enterrar al ficus, que és on va néixer. Mentrestant, l'altre pollet seguia creixent i espavilant-se i al principi passava com la majoria de l'estona a sota d'aquesta cadira, que és com dels únics llocs on podia pujar. Però a poc anava arribant a llocs més alts de la mateixa cadira o d'altres de la terrassa i algun cop el vam trobar per la taula, fins que un dia vaig veure que va pujar al ficus i em vaig posar supercontenta i el dia següent ja va pujar al jazmín i es va quedar uns dies per allà pujats fins que quan portava just una setmana fora del niu se'n va anar. I tot això ho observàvem des de la galeria, que ha guanyat bastant protagonisme aquesta quarantena perquè abans no la fèiem servir tant. I ara és l'únic lloc des d'on podíem veure la terrassa, a part de l'habitació dels meus pares, on dona la finestra directament a la terrassa, concretament al ficus on van construir el niu, i és la vista principal del seu llit, i per això, de fet, no hi ha quasi decoració a l'habitació, a part d'aquest quadre. Però aquests dies la meva mare ha estat fent moltes reunions de feina per videotrucada i s'ha adonat que el fons era molt blanc i li semblava massa soso i va decidir penjar aquest quadre que va fer el meu pare quan era jove només perquè durant les trucades es veiés de fons. I com ella s'ha quedat a l'habitació d'oficina, doncs el meu pare s'ha hagut de buscar un altre lloc de la casa i com al seu mòbil no li funciona bé el wifi, s'ha instal·lat al mig del passadís, que és on està el router, i s'ha quedat aquesta cadira que en principi anava a la meva habitació per observar els ocells d'aquesta terrassa. Al principi de la quarantena aquí hi havia el meu llit i no hi havia taula i a l'altra habitació dormia la meva germana i hi havia un llit més petit que ara està a la sala.
Però com el confinament l'ha pillat d'Erasmus, doncs vaig decidir apropiar-me de les 2 habitacions durant aquests mesos i de fet ara tinc el llit orientat de manera que el meu cap està davant de la finestra i em desperto veient les tórtores i les estrildes que venen, perquè com durant el confinament quasi no hi havia menjar pels carrers, els hem estat donant cada dia i també els hi poso a l'altre costat i així les veig mentre treballo, tot i que a vegades sortia a treballar fora amb ells. Amb les tórtores, que són les més porugues, hi ha hagut com un procés d'acostumament a la meva persona, el que al principi no podien ni veure'm sense sortir volant, encara que estigués jo dintre de l'habitació. I ara puc estar a fora a la terrassa fent coses i elles, sobretot una més que les altres, poden estar per allà tranquil·les i jo no he de fer moviments bruscos ni res que els espanti, però en canvi les estrildes sí que són més atrevides i no tenen tanta por. I és curiós perquè com són ocells molt petits, quasi no pesen i poden estar volant i quedar-se en el mateix lloc quiets, com ho faria un colibrí. I també són els ocells més xerraires que han passat per aquí, perquè com van en bandada, doncs s'estan tota l'estona comunicant entre ells. Però a part d'aquestes també han vingut urraques, herrerillos i pardals, però ni molt menys tan sovint. Sí que va haver-hi un pardal que em va marcar bastant, ja que va aparèixer un dia aquí superapàtic i quasi no volava i tenia el cap tota l'estona dins de l'ala i feia el mateix soroll sense parar. Jo estava preocupada i el vaig agafar a veure si tenia alguna cosa enredada a l'ala que li pogués treure, però no vaig notar ni veure res i el vaig deixar anar, però es va quedar a la terrassa. Llavors jo li vaig estar enviant fotos i vídeos a la Marina de tot el que feia el pardal, perquè com ella sap bastant d'ocells i d'aquests temes i algun cop ha salvat algun animal també, doncs jo l'anava actualitzant de tot, però clar, com era molt d'hora pel matí, ella seguia dormint. I l'ocell es va passar tot el matí com des de les 7, que jo el vaig veure per primer cop, potser des de més d'hora, però no ho sé, fins les 11 o 12 que es va despertar la Marina i em va estar assessorant, em va dir que provés de donar-li aigua amb un escuradents, que mirés si tenia paràsits, i efectivament tenia tot el cos ple. I em va explicar com podia desparasitar-lo i vaig estar banyant-lo amb vinagre molta estona, assegurant-me que entrava a totes les plomes perquè com són impermeables, costava que li arribés a la pell. I al final, com al cap d'una hora o així, se'm va morir a les mans i em vaig sentir bastant malament perquè es va morir amb estrès i amb una persona agafant-lo i banyant-lo que encara que semblava tranquil, jo suposo que és perquè ja no tenia força, però penso que podria haver mort tranquil i sol i no sé, aquest és un dels motius pels que més tard no vaig intervindre massa amb els pollets de les curruques. A part, vam tenir la casa infestada d'aquests paràsits durant uns quants dies en els que ens picava tot el cos a tots i va ser horrible. I a part d'aquests ocells, també he descobert els ocells del matí, com les merles, les gavines, els falciots, que, no estaven a la terrassa en si, però, per exemple, si algun dia deixem la finestra oberta per la nit entre les 5 i 6 del matí, es comença a sentir la merla per tota la casa superfort i això jo ho he descobert més tard, perquè al principi del confinament jo dormia fins al migdia, però vaig començar com a quedar-me desperta tota la nit
per entregar treballs el dia següent i vaig descobrir tots aquests ocells matiners. I les gavines i els falciots no es queden enrere perquè, a part de sentir-los cantar, també em quedo molta estona observant-los volar i perseguir-se a aquestes hores. I, doncs, bàsicament, el meu confinament es pot resumir en que he estat observant ocells i m'ha encantat. I la veritat és que mai m'havien cridat especialment l'atenció els ocells respecte a la resta d'animals, però aquests mesos els he estat valorant moltíssim i m'han ajudat moltíssim a portar bé la quarantena. Hòstia, mira.